El Saga té 5 pomes i la seva mare li regala 3 més. Quantes en quedes regal? 8. Uau, molt bé. A veure, l'Ivan, què ha pensat? A qui li preguntaràs, Ivan? Va, doncs vinga. Jan Romo, escolta, Va. El Saga té 5 cromos de Nadal i la seva mama li regala 8 més. Pues massa difícil, Quants té? No, l'has de fer més fàcil. 5 més, quants li regala? Tants no... El Saga té 8 cromos de Nadal i la mama li regala 8. Vale. El Sagar té 8 cromos, Jan, i la mama li regala 1. Quants en té ara? 9. Molt bé, però no... 9. Molt bé. 9, ha pensat. A veure, David. El Saga té 4 pomes. Sí. I se li podreix 2. Quantes li queden, Jan? 2. Molt bé. Vinga, Anna. La Carla té 5 penes i la Bet li regala 5 més. I ara quants té? A qui li... Carla. A veure, Carla. 5 i 5, no? 10. Uau, molt bé, has comptat molt bé.